Estem aquí davant de Can Fogaroles perquè la Sareb va treure a subhasta la nau de Can Fogaroles de Mataró el passat 9 d'abril per un valor de 16,8 milions. No rebem cap oferta, encara que el cas prosseguirà, ja que forma part del procés d'embargament hipotecari del propietari. Tenint en compte el Pla General Urbanístic de Mataró, que preveu 3 blocs de pisos, places i aparcaments subterranis, què opina vostè sobre aquesta situació? Bé, la situació de Can Fogaroles, efectivament, tal com està descrita al Pla General, estem parlant del que és un sòl urbà no consolidat, o sigui que encara requereix d'un planejament derivat, però, efectivament, està previst que hi vagi habitatge plurifamiliar i, a més, d'una manera intensiva. De la manera que això és difícil, que si no hi ha un canvi en el planejament, no acabi algú promocionant aquest habitatge. El que tenim aquí és un tema important per la ciutat de Mataró, perquè a Can Fogaroles, tal com està configurat ara mateix, és un equipament on s'hi desenvolupa creació cultural. El debat que té Mataró ara mateix és decidir què fa amb Can Fogaroles en el sentit de no esperar a que hi hagi alguna situació que sigui de difícil maniobra. El tema seria ponderar ara mateix quins costos tindria per la ciutat la preservació d'aquest centre de creació cultural i d'activitat o de promoció cultural i artística de la nostra ciutat. La nostra posició, des de Junts per Mataró, és que cal preservar Can Fogaroles i cal preservar-hi l'activitat, tant pel barri com per la ciutat. A partir d'aquí s'han de buscar solucions, ja sigui via Sareb, ja sigui via plantejament de ciutat i buscar espais perquè aquesta activitat i aquesta creació pugui continuar sent una realitat a la nostra ciutat.